Per a mi el Tuca i l'essència és això, és col·lectiu, és grup i és aconseguir música que pugui connectar amb ells, que després ells creen la seva pròpia tribu. Jo crec que per als xiquets és una experiència inoblidable, perquè porten tot el curs treballant unes cançons que han de portar ací, tant en el ukelele com cantant, com ballant. És un treball molt gran que estan fent durant tot el curs i, a més d'això, el fet d'eixir del centre, arribar ací, muntar unes tendes de campanya que ara mateix estaven veient-los tots il·lusionats, que alguns d'ells ho havien fet mai. És algo que ho viuen molt, i el professorat també, perquè es veiem il·lusionats i això a nosaltres també ens il·lusiona. L'essència fonamental és la del companyerisme i fer música i viure una experiència fora de casa que el que fa és enriquir-los com a persones. La veritat que és una edició molt xula, perquè a banda de que les instal·lacions està tot siguent super guai, el repertori d'enguany és un repertori super variat i té la seva, diguem que és un poquet difícil, però a la mateixa vegada és molt divertit, perquè tenim molta barreja d'estils i també toquem melons, cantem, fem percussió corporal, que és una cosa que tenim ja afiançada en el Tuque, en el remix del nostre queridíssim Enric Pizà, i també ballem. I aleshores tot el conjunt d'este fa que fem un concert d'espectacle que sol agradar molt a la gent. Avui, a Vilafranca, al Tuque. El Tuque és molt més que una trobada, és un projecte brutal i molt complet. Ens dona una muntona de recursos per treballar a l'aula al llarg de tot l'any i després el fet de juntar-nos així 3 dies genera una energia, una diversió, fem música, treballem, ens esforcem, estem atents, estem concentrats, és a dir, ens aporta una muntonada de valors i en l'alumnat se treballa moltíssimes competències, moltíssimes aptituds
i moltíssims continguts. Ells van evolucionant, van creixent com a persones, van creixent com a músics i se senteixen també molt protagonistes ahir damunt de l'escenari fent tant cantar com tocar orf, percussió corporal, ball, en general un espectacle molt complet i magnífic, preciós i inigualable. En primer lloc, per a mi, l'essència del tuque és música, òbviament, perquè el producte final del projecte és fer música, és fer concerts i és la trobada, no? Per tant, la primera paraula que definiria és música, la segona és amistat, perquè a banda de fer música fem amistat, sobretot entre profes i entre alumnat dels diferents centres, i finalment el tuque és educació musical. Donar també especialment les gràcies, volia jo des de Vilafranca, com a poble organitzador, a tot el suport que m'ha donat especialment Sílvia, l'alcaldessa, i Candy, el tinent d'alcalde, en facilitar-nos a l'organització tots els espais necessaris, també a totes les associacions del poble que habitualment utilitzen aquests espais i els han hagut de cedir, canviant entrenament de futbol o modificant l'organització, la planificació que ells tenien perquè sigui possible que aquests 3 dies la trobada tingui lloc ací a Vilafranca. Moltes gràcies a tots i esperem que ho hagueu gaudit com nosaltres.